Bona tarda a tothom. Pels que no em coneixeu, em dic Guillem Mundet i des del passat mes de gener soc el nou director del Palau. Durant els 3 mesos en què hem estat confinats, hem organitzat diverses activitats que hem vehiculat a través de la nostra pàgina web. Concretament, a través d'un espai que vam anomenar el Palau Güell a casa. Una d'aquestes activitats que hem organitzat amb motiu del Dia Mundial del Modernisme és la conferència que avui us presentem i que porta per títol Antoni Gaudí i Aleix Clapés entre l'elogi i el vituperi. La conferència anirà a càrrec de Carlos Alejandro Lupercio, expert en clapés, doctor en Teoria i Història de l'Arquitectura per la Universitat Politècnica de Catalunya i professor de la Universitat Autònoma de Nuevo León a Mèxic. En Carlos és autor de la tesi doctoral Aleix Clapés i Manuel Sayrac en los márgenes del modernismo, que va presentar l'any 2013 precisament a la Universitat Politècnica de Catalunya. Abans de començar, us voldria comentar que la conferència està sent enregistrada, tot i que només es gravarà la imatge de les persones que parlem. Per altra banda, si mai teniu preguntes a l'autor, les podeu fer a través del xat i nosaltres llavors les traslladarem al ponent. La conferència en principi està previst que no duri més d'1 hora. Com us explicava el missatge de convocatòria, la conferència tractarà sobre la vida i l'obra d'aquest enigmàtic artista, l'Aleix Clapés, i de la seva relació amb l'arquitecte Antoni Gaudí. L'hem plantejat com un diàleg entre el ponent i la responsable de gestió museística del Palau, la Gala Garcia. I sense més, a partir d'aquí, cedeixo la paraula a en Carlos Alejandro Lupercio, que començarà la seva presentació. Guillem, per aquesta oportunitat de convidar-me a fer aquesta conferència en línia sobre l'Alejo Clapés, que es deia l'Alejo Clapés al temps de la seva vida. Va ser la normalització noucentista la que li va anomenar Aleix Clapés. Aleix Clapés Puig, que va néixer el 1846 i va morir el 1920, a l'edat de 74 anys. Aleix Clapés i Antoni Gaudí van tenir una relació molt propera d'amistat. Aquesta relació va permetre que el Clapés i el Gaudí col·laboressin junts en projectes tan importants com la decoració del Palau Güell i la decoració de la Casa Milà dita La Pedrera. La raó per la que ara estem reunits i parlant del Clapés és una qüestió reivindicativa, perquè si bé la història del Gaudí es pot explicar absolutament sense el Clapés, la història del Clapés no es pot explicar sense la presència importantíssima del Gaudí. I d'aquesta manera, sempre que parléssim del Clapés, hem de parlar també del Gaudí. I precisament avui, fa 94 anys, va morir Antoni Gaudí a Barcelona. I amb aquesta data tan significativa per això, 10 de juny de 1926, s'ha instituït el Dia Mundial del Modernisme. Llavors, és un aniversari on, a més de parlar de l'Antoni Gaudí, l'autor del projecte i de l'execució del Palau Güell, hem de parlar d'un dels seus amics més íntims i més propers, de l'Aleix Clapés, que va desenvolupar una carrera entorn de la pintura decorativa també, però també va ser fotògraf, editor, director de la revista Hispània, dissenyador de mobles per a un projecte en particular i dissenyador d'una decoració fastuosa de la que encara queden algunes parts a la Casa Milà La Pedrera. Per tot això, el Clapés necessita tenir una reconsideració històrica. No se li ha anomenat a cap carrer de la ciutat de Barcelona, de la seva ciutat natal, tampoc Vilassar de Dalt, que al seu temps es deia Sant Genís de Vilassar. Tampoc se li ha fet cap monografia, s'ha fet la meva tesi doctoral molts anys després de la seva mort.
I, en fi, la història li ha maltractat. Llavors, és una qüestió molt interessant aquesta oportunitat de reivindicar la seva figura, de parlar més d'ell. Hi ha un projecte molt interessant de la presidència del Palau Güell, perquè aquest any es compleix, com ja l'he dit, l'aniversari de la seva mort, un aniversari especial perquè és el centenari de la seva mort. El Clapés va morir el 17 de desembre de 1920. Llavors s'està preparant una exposició monogràfica de la que tinc la fortuna de ser el comissari, juntament amb el indiscutiblement talentós Josep Casamartina, que té una experiència molt gran en aquestes qüestions i amb el tractament de personatges excèntrics i extravagants, com és el cas del nostre personatge, de l'Aleix Clapés. Perquè això sigui una xerrada pròpiament i que sigui una conversa, voldríem portar aquí aquesta pantalla a la Gala Garcia, amb la que conversaré, i d'aquesta manera aquest acte serà una mica més fluid, que no sigui una conversa, que no sigui només una ponència, com comúment es fa, sinó que tingui una mica d'opcions de diàleg amb la gala que ens farà aquesta acció de moderadora. Llavors, us la presento, també forma part de l'equip de la presidència, i ara sí estem tot l'equip aquí reunit. Hola, Carlos, benvinguts. Hola, gràcies. Hola a tothom. Perfecte, podem començar amb aquest diàleg que parlàvem de tenir. Tu, en més d'una ocasió, has comentat que Aleix Clapés hi és als marges del modernisme. A què et refereixes quan comentes? El modernisme ha estat una construcció, un relat historiogràfic. Però al moment del modernisme hi havia molts projectes culturals, hi havia molts projectes artístics, i un d'ells estava encapçalat d'una manera molt individualista i molt subjectiva per l'Aleix Clapés. De totes maneres, en aquest relat historiogràfic, l'Aleix Clapés no forma part. Forma part com una petita nota dins d'un univers molt més complex i més ampli. En aquest sentit, l'Aleix Clapés forma part del modernisme d'una mena marginal, d'una forma marginal. I en un altre sentit, també és marginal perquè el Clapés va infondre, va influir també un cert tipus del modernisme cap a l'inici del moviment als anys 70 i 80 del segle XIX. Llavors, aquest moment es pot dir que és un moment marginal també del modernisme perquè s'està configurant, s'està començant a desenvolupar. Llavors podem parlar que el Clapés és modernista, però que està als marges del modernisme, d'aquest relat que s'ha començat a configurar a mitjans del segle XX, i on s'ha fet un relat historiogràfic on hi ha unes figures que s'han considerat part importantíssima del modernisme, però hi ha unes altres figures que no són més que figures de l'excentricitat. I en aquest cas es pot encapçalar el Clapés. I en aquest sentit és marginal perquè no forma part de la historiografia com un dels protagonistes del moviment. Un moviment que encara s'està configurant en un sentit historiogràfic i en el que estem col·laborant i contribuint perquè el Clapés ja no sigui una part marginal, sinó sigui una part tan activa com ho va ser al moment de la seva producció artística i de la seva actuació cultural, perquè també hem de parlar no només com pintor, com decorador, com dissenyador de mobiliari, com fotògraf, sinó també com editor d'una revista que difundia també un cert modernisme que tenia relació amb els moviments simbolistes francesos. En aquest sentit és marginal i per això s'ha d'insistir
en què també pot deixar de ser-lo si aquest relat comença a tenir una revisió molt més oberta, molt més completa, on es puguin prendre en compte diferents aspectes del modernisme que fins ara no han estat considerats. I la crítica, Carlos, com va tractar la crítica, l'obra de Clapés? Bueno, es va dividir, per això és el títol d'aquesta reunió que tenim amb tots vosaltres que ens fan el favor d'acompanyar-nos. Entre l'elogi i el vituperi. L'elogi va venir de personalitats molt importants en la crítica artística catalana del seu moment, dels primers moments del modernisme, als anys 90, per exemple, un personatge molt important de la crítica d'art del modernisme i un dels intel·lectuals que van configurar aquest moviment va ser el Raimon Casellas. L'Aleix Clapés, l'any 1894, va exposar a la Gran Exposició General de Belles Arts de Barcelona un dels quadres, un parell de quadres que s'exposen actualment al Palau Güell. Entre ells és el quadre Plegària, que també es diu Els Pobres. I aquest quadre va tenir una crítica molt bona, boníssima, va ser molt destacada per aquesta peça pel Raimon Casellas. El Raimon Casellas va treballar a l'avantguàrdia i va explicar que era l'únic de tots els pintors que exposaven a l'Exposició General de Belles Arts de l'any 1894, dient que el quadre dels Pobres o Pregària era l'únic que tenia tots els ingredients que eren necessaris per crear una peça absolutament moderna, perquè combinava qüestions nacionalistes, de paisatge i simbòliques, que és com dir una qüestió simbolista com la coneixem ara. També va tenir una crítica molt dura per aquesta mateixa peça i per aquesta mateixa exposició d'aquest quadre que es conserva al Palau Güell i que s'ha d'explicar amb més detall i que s'ha d'anar a veure quan pugui ser possible, perquè és una peça molt important dins del desenvolupament de la història de l'art català i del modernisme, perquè aquest quadre va tenir també vituperis, per exemple, de Joaquim Cabot i Rovira, que al mateix any, a La Veu de Catalunya, deia que el Clapés hauria de deixar aquesta manera d'interpretar la realitat d'una forma tan sinistra i tan absurda, perquè el quadre té uns colors que no són un reflecteix de la naturalesa, són uns colors absurds. Llavors, per les persones més racionals, com el Joaquim Cabot i Rovira, que era un dels més importants ideòlegs del noucentisme, tota aquesta fantasia pròpia del Clapés, d'una manera d'entendre el món, d'una manera molt introspectiva, molt particular, molt sui generis, per a persones tan racionals com el Joaquim Cabot i Rovira, semblava com molt absurd, com que no tenia sentit i que s'hauria de plegar a unes qüestions molt més realistes. Llavors, parlant de Casellas i parlant de Cabot i Rovira, podem entendre que sempre va ser una figura del seu temps, va ser una figura molt contradictòria i que generava un debat, generava una polèmica entre els que defensaven la seva obra i els que la consideraven completament fora del realisme i en aquest sentit també com una pintura de mal gust, com una pintura que presentava qüestions oníriques, que presentava qüestions massa subjectives i que no estava en relació amb el seu món i amb el seu temps. En aquest sentit, sempre podem trobar un parell de posicions molt diferents, unes que elogien el treball de Clapés i unes altres que lo denosten absolutament. I sempre hi ha com més personatges que van parlar molt bé, per exemple, l'Alfredo Piso, des de l'avantguàrdia, que li va fer la monografia més gran que existeix sobre el Clapés,
que es va publicar a l'any 1902 a la revista Hispània, abans que fos el propietari el propi Clapés, no? Perquè el Clapés va adquirir aquesta revista a partir de l'any 1903. I també el Josep Roca i Roca, a l'any 1894, va presentar tota una biografia del Clapés a La Vanguardia, on expressava amb elogis el seu desenvolupament artístic. Però jo puc sintetitzar aquesta divergència d'opinions contràries i a favor entre conservadors i persones més liberals de pensament. A hores d'ara, el Clapés continua sent un gran desconegut i precisament per aquestes qüestions que comencen des de la seva vida i que no han acabat fins ara. És una qüestió dura d'entendre, difícil d'entendre, perquè el Clapés és un artista propositiu que exposa una manera d'entendre l'art única, i que va tenir una crítica molt bona d'uns sectors molt capdavanters del modernisme, en tant que, per altra banda, el mateix Clapés va ser molt denostat i el problema aquí és que el relat del modernisme ha estat sempre a favor d'aquestes posicions conservadores, i els que van escriure la història del modernisme català a partir dels anys 50 i abans, podem parlar de Ràfols o de Cirici, van tenir una opinió molt dolenta del Clapés. I això va fer que continués aquesta idea d'un pintor mediocre, d'un pintor de poble, un pintor que provoca riure, un pintor que produeix un humor involuntari, i ha estat la fama que s'ha creat, però finalment els escriptors de la història de l'art català, que podem dir que van començar amb el Ràfols o el Cirici, van parlar als anys 50 del Clapés d'una forma no molt favorable, i aquesta és la idea que es continua tenint del Clapés. I fem una miqueta anem una miqueta endarrere més a l'inici de tot. Parla'ns una miqueta dels orígens de Clapés, on va néixer, amb quins personatges es va relacionar? El Clapés va néixer a l'antic Sant Genís de Vilassar, actualment és Vilassar de Dalt, però molt petit, molt petit, va anar a viure amb un dels seus germans. El Clapés va tenir 6 germans homes i una germana dona. Llavors eren 8 fills. El negoci familiar era a Vilassar de Dalt, era una panaderia, i el Clapés no sabem exactament per què motius va ser portat cap a la casa d'un dels seus germans a Reus. Va ser molt interessant perquè aquí des de molt petit va demostrar que tenia moltes aptituds pel dibuix i per la pintura, i la seva família el va enviar amb un pintor de parets, un pintor decoratiu de murals, que es deia senyor Jesús Hernández, i Jesús Hernández estava a Reus molt proper a Maria Fortuny. I llavors era una pintura la que va aprendre des de molt petit al Clapés, podem parlar de quan era nen, però era un alumne molt avançat del pintor Hernández, però tenia tota aquesta influència d'exotisme, de decorativisme, i va arribar un moment quan el Clapés ja tenia al voltant de 18 anys, i hi ha registres d'això, que va marxar a Barcelona, a l'Escola Provincial de Belles Arts, dita la Llotja, a Barcelona, i aquí va tenir uns estudis de pintura. Potser ha anat molt de pressa amb els orígens del Clapés. S'hi hauria de fer èmfasi abans de continuar amb la seva carrera, amb l'explicació de la seva carrera, que el Clapés va treballar també quan era un nen o un adolescent, que feia els encàrrecs de pintura mural i era mestre de l'Acadèmia de Pintura i del taller de pintura del senyor Hernández. O sigui que era una persona amb una certa genialitat a una edat molt temprana.
Després se va anar a estudiar a l'Escola Provincial de Belles Arts de Barcelona i aquí el seu mestre va ser el Claudi Lorenzale. El Claudi Lorenzale era un pintor que treballava amb un estil molt desaborit, no? Era part d'una escola que es diu Nazarens, que està molt lligada al pintor alemany Overbeck, no? I aquesta era la tendència, una tendència massa sòbria, no? Un realisme molt senzill, molt directe, no? I el Clapés era un pintor molt dramàtic, no? Ja des de molt jovenet. I suposo que tenia aquestes influències decoratives del seu mestre Reus. I independentment d'aquesta contrarietat entre el seu mestre Lorenzale i ell, era un dels alumnes que eren més destacats i els que tenien més reconeixements al pintor Claudi Lorenzale, que era el director de l'Acadèmia de Pintura dins de la Llotja. I a partir d'aquí ja va començar a exposar als anys 70 i a l'any 80 la primera pintura i possiblement la més significativa de les seves obres primerenques és la pintura, el retrat del poeta Bartrina, el poeta Joaquim Maria Bartrina, que tenia problemes de salut molt forts, va morir molt jove, el poeta Bartrina, que era amic personal, amic proper del Clapés a Reus. Llavors se li va encarregar al Clapés una pintura que encara existeix i que està a la sala dels Reusencs Il·lustres de l'Ajuntament de Reus, un quadre del Clapés representant un Bartrina malalt com una mica recreant-se amb aquesta malaltia del Bartrina, amb una figura molt desnarida, molt malalta. Llavors aquí comença a donar unes senyals molt clares envers un decadentisme, l'Aleix Clapés, que després es va anar profunditzant fins que als anys 80 presentava i exposava a la Sala Parés, que era una de les sales més prestigioses de la Barcelona dels anys 80, una sèrie de quadres on els personatges que representava estaven molt lligats als eremites, als sants extasiats, als sants martiritzats, en una relació molt directa amb els quadres de José de Rivera i tots aquests pintors del segle d'or espanyol que eren com seguidors del tenebrisme caravallesc. I aquí va tenir molt d'èxit i aquí és on segurament va tenir una aprovació de l'Eusebi Güell per encarregar-li el seu gran projecte, que és el projecte dels cicles de murals del Palau Güell. Clar, perquè ara aquí ja entrem a l'època en què Clapés va col·laborar, que és el gran pintor del Palau Güell. Quina relació hi havia entre Güell, Clapés, Gaudí? És una relació molt directa. En el cas de Clapés i Gaudí, una relació d'amistat. Tots dos van viure a Reus, independentment de que Clapés era 6 anys més gran que Gaudí. El Gaudí va néixer el 1852 i el Clapés el 1846. I llavors hi havia una diferència d'edats, però van tenir una relació molt propera i això, encara que no estigui documentat, la meva hipòtesi és que es van conèixer des que vivien a Reus, que era una ciutat petita, i tots ja destacaven, un com a estudiant d'arquitectura, una família molt coneguda a Reus, la família Gaudí, i també, per altra banda, estava el Clapés, que era un pintor que ja tenia uns treballs de pintura decorativa amb el senyor Hernández. Segurament aquí es van conèixer i el Clapés liderava el círcul artístic del seu temps als anys 80. I, per altra banda, el Gaudí era un jove arquitecte que tenia uns pocs anys d'haver acabat els estudis d'arquitectura. Llavors, es tractava de 3 homes relativament joves, sobretot el Gaudí. El Gaudí i l'Eusebi Güell més o menys eren de la mateixa edat, però el Güell, una de les seves
característiques de la seva personalitat, sense dubte patriarcal del seu context barceloní, era el tema del mecenatge. I segurament li va interessar molt la qüestió de les pintures del Clapés perquè eren unes pintures diferents, eren unes pintures excèntriques, eren unes pintures molt dramàtiques. Tots aquests sants, hi ha un èxtasi de Sant Francesc que representa un Sant Francesc molt dramàtic, en ple estat extàtic, i que encara es conserva al Museu Nacional d'Art de Catalunya, que va ser part d'una donació de la família Milà, que eren els més grans col·leccionistes de l'obra de Clapés. I aquest quadre és un quadre que expressa tot aquest drama que possiblement està relacionat amb la seva pròpia personalitat del Clapés, de la que s'ha comentat que era un personatge molt desenfrenat, que era un personatge que tenia un caràcter molt fort. I per altra banda, era una persona a la que admirava molt el propi Gaudí i amb el que parlava molt Gaudí. Llavors, sempre s'ha dit que hi ha documentació, el Matamala va fer alguna publicació en aquest sentit, que el Clapés i el Gaudí parlaven d'art, que parlaven de pintors, que parlaven de política, que parlaven de tot, també el Clapés amb el Bartrina, I tot aquest fons intel·lectual del Clapés i tot aquest fons personal del Clapés va desenvolupar una obra que va cridar l'atenció del Güell. I el Güell li va proposar fer-li un mecenatge, donant-li una renda mensual a canvi de que el Clapés li produeix obres que es quedarien seient de la propietat del Güell. Llavors, als anys 80 es fa aquesta trobada venturosa, podem dir, entre el mecenes i el pintor més destacat del seu temps. Per això la història no és absolutament justa al parlar del Clapés, perquè el Clapés era un pintor molt destacat, sempre ocupava els llocs més importants a les exposicions col·lectives que es presentaven a la Sala Parés. I aquí segurament va tenir aquesta relació, possiblement també va influir la relació de Clapés amb el Gaudí i tota aquesta excentricitat que va distingir l'obra del Güell, l'obra del Gaudí, l'obra del Clapés, i que era tan admirada i tan estimada pel Güell, va fer que tota la producció pictòrica del Clapés fos un objecte d'interès del Güell. I aquí el Clapés es va donar el luxe de tenir un taller en el Círcul Artístic de Barcelona, segurament ja amb aquesta renda que li oferia el mecenes. I va ser aquí quan també es dona la situació que el Güell es volia fer un palau, i ja el tenia tot, ja tenia l'arquitecte amb el que ja tenia una certa relació abans de la construcció del Palau Güell i també una relació amb un pintor que faria la decoració dels cicles murals del Palau, que s'entenia, per suposat, com un palau i no com una casa burgesa, encara que el Clapés era un burgès, el Güell era un burgès d'un nivell molt superior a la burgesia predominant de Barcelona i que tenia com unes intencions aristocratitzants, independentment del seu origen burgès i no tan aristocràtic, perquè l'aristocràcia li va venir amb un decret del rei l'any 1918, precisament el mateix any que va morir. Clapés, les obres que trobem al Palau, al Saló Central, trobem 4 quadres integrats a l'arquitectura. Quina és l'explicació d'aquests quadres? Com va arribar a fer aquestes obres? Quan jo vaig fer l'estudi del Clapés, estava molt influït, i encara ho estic, pel meu director de tesi, que realment és una persona a la que admiro moltíssim i que va escriure un llibre que es diu Antoni Gaudí, Arquitectura, Ideologia i Política. Estic parlant de Juan José Lahuerta. I Juan José Lahuerta té una tesi de que tot aquest
tot aquest univers que està contingut al Palau Güell representa un espai que està fora del temps, que és anacrònic, que està fora del mercat, no? I amb aquesta tesi jo convergeixo absolutament i estic d'acord amb ella i estic segur que aquesta tesi és veritat. I llavors els quadres estan absolutament fora del mercat de la burgesia, no? I estan formant part d'aquest univers únic del Palau, no? Que està fora del temps, que està fora del mercat i que constitueix un puesto absolutament tancat en ell mateix. La Huerta fa aquesta... parla de com es parlava a la crítica del seu temps d'aquesta arquitectura tan singular com la mateixa obra del Clapés i diu que tothom pensava que es podia tractar d'un palau del renaixentisme, fins i tot, perquè és un espai fora del temps. No era un espai, per suposat, que estigués de moda a les cases burgueses que ja es començaven a fer a l'Eixample, als anys 80 del segle XIX, quan es fa el projecte del Palau Güell i que finalment més o menys acabat s'inaugura l'any 1888. I aquí és on comença a treballar el Clapés amb aquestes pintures que estan absolutament integrades a aquest espai. És un disseny interior, si es pot dir així, perquè no existia aquest concepte, absolutament enllaçat entre arquitectura i disseny, entre arquitectura i decoració. I aquestes pintures no són unes pintures de cavallet que es puguin usar en qualsevol lloc, sinó que són unes pintures creades expressament i seguint unes indicacions molt precises del propi client, del propi mecenes, que no l'hem d'entendre com un client comú, com un client que estigués en aquestes circumstàncies del mercat del moment, sinó que era tot com molt pensat en una aristocràcia, en una qüestió molt de mecenatge, molt inspirat en els prínceps del Renaixement. Llavors, el mecenes tenia el seu pintor i les seves obres haurien d'estar en aquest palau i no es poden concebre fora del palau. Fins i tot l'Hèrcules, que va ser donat per una de les descendents d'Eusebi Güell al Museu Nacional d'Art de Catalunya, que ara ha tornat al Palau Güell i que s'ha col·locat al mateix lloc on hi era originalment. En aquest sentit, és molt important la tornada del mural a l'espai, perquè són uns quadres de formats molt grans que estan molt relacionats amb l'arquitectura del Palau, estan fins i tot doblats literalment a les cantonades dels espais museus, estan retallats per donar lloc a les bigues que passen per aquí. Llavors, és una obra que està feta absolutament pel Palau i que convergeix en aquest decadentisme, en aquest anacronisme, amb l'espai i la temàtica té a veure també amb intencions molt particulars i que ja s'han parlat en aquest llibre del que he citat, d'aquesta relació d'una ideologia i d'una mena d'intencions operatives aristocratitzants del príncep, el príncep entre cometes, Eusebi Güell, i que tots aquests temes tenien relació amb la família, amb una relació directa amb la família Güell. Ara que parlaves, has mencionat precisament l'Hèrcules, que ha retornat a l'avantsala del Palau amb la cessió del Mnac, però l'Hèrcules, el mural estava a la façana exterior del Palau. Quin sentit té que l'Hèrcules fos en aquesta façana del Palau Güell? Això té molt d'interès, precisament perquè les intencions aristocratitzants de l'Eusebi Güell estan relacionades amb aquest símbol nobiliari que és l'Hèrcules. L'Hèrcules ha estat representat des de l'edat mitjana en relació amb prínceps, amb emperadors, amb reis. I llavors el fet de posar-se un
una efígie, una imatge de l'Hèrcules, fins i tot a la façana on va desaparèixer, que el Clapés també la va fer, clar. A l'any 1892 es va acabar aquest gran mural que estava a una de les parets mitjaneres del Palau Güell, precisament la que donava la Rambla i que feia més cridaner al mural. I també després, primer es va fer l'Hèrcules de l'interior, que ha tornat a les parets del Palau Güell, a l'any 1890, calculem, i a l'any 1892 es fa a l'exterior, i això té relacions amb aquestes intencions aristocratitzants, aquests símbols que estan molt en relació amb el personatge d'Hèrcules, que sempre ha estat vinculat amb aquestes cases reials, amb aquests reis, amb aquests emperadors. Llavors, el que sembla una casualitat és en realitat unes intencions de fer un statement, de fer una declaració d'unes intencions de realesa d'Eusebi Güell. I per altra banda, hem de dir que l'Hèrcules també està relacionat amb una obra literària que va finançar el sogre de l'Eusebi Güell, que era el marquès de Comillas, Antonio López, i aquesta obra es diu l'Atlàntida i la va escriure a Jacint Verdaguer, un dels personatges de la literatura renaixentista catalana més importants i que va tenir també un mecenatge del marquès de Comillas, que era nada menos que el sogre d'Eusebi Güell, la filla del marquès de Comillas. Isabel López Bru era la dona d'Eusebi Güell. Llavors era tot com qüestions familiars, el marquès de Comillas, el comte de Güell, que en aquell moment encara no era comte. I, en fi, és una qüestió d'unes aspiracions aristocràtiques del senyor Güell. I en les obres de Clapés comentaves abans la influència naturalista i també feia referència al simbolisme, no? Sí, és molt curiós això perquè representa una contradicció. El naturalisme és l'exacerbació del realisme i està en relació amb temes escabrosos com la prostitució, com la pobresa o més aviat, més ben dit, la misèria. I també és en relació amb el determinisme naturalista. Un dels seus representants, el més important representant del naturalisme literari és Emil Solà, que Emil Solà va escriure una obra que es diu Germinal, que parlava de la misèria en la que vivia el proletariat francès. Llavors, aquesta influència literària va arribar també a les arts plàstiques i el Clapés als anys 80 va presentar al Saló Parés una obra molt important que va ser de les primeres que ell va produir i que va tenir més relleu després de les de Joaquim Maria Bartrina, que es diu El Peón. El Peó és una obra que representa un home vell que està treballant dins d'una mina. Llavors, està molt relacionat amb el tema del naturalisme, que és un realisme que mira cap a un costat dels problemes socials més forts, dels problemes de salut més forts. Llavors, tota la producció, sobretot al Palau Güell del Clapés, està en relació amb el naturalisme. Però també tenim un altre problema amb el Clapés, per dir una paraula, que està molt identificat amb el tema del simbolisme. El simbolisme és com l'antítesi del naturalisme, i aquesta contradicció es fusiona a l'obra de Clapés. El simbolisme pretén expressar un món diferent, no és un món paral·lel, un món altern, que és un món com oníric, que t'indueix a pensar en un altre món, i sempre desvinculat del món real, del món que vivim. Llavors, el naturalisme és tot el contrari, té una òptica de veure el món que vivim des d'una òptica molt funesta, des d'una òptica molt desesperançada. I el Clapés fa una obra que reuneix aquests dos pols oposats, un que està molt relacionat amb el món que vivim, és una òptica molt pessimista,
i una altra que està en relació amb el món que no vivim, però que els artistes són capaços de portar-nos a aquest altre món mitjançant les seves obres, i amb els seus personatges que són sempre com nebulosos, que són sempre com extàtics. I aquesta convergència la fa Clapés d'una manera magistral, quan en realitat està tractant de dues etapes de la història de l'art que són oposades, de dos corrents en la història de l'art que no haurien de convergir perquè són antítesi una i l'altra. I malgrat tot això, el Clapés lo fusiona i els més clars exemples d'aquest simbolisme i d'aquest naturalisme estan presentats a les obres del Palau Güell, que insisteixo que són obres capitals del desenvolupament de la història de l'art català i que s'haurien de visitar i s'haurien de mirar amb aquesta òptica d'importància que tenen. I tant. Carlos, ara ja anirem cap a acabar, perquè ja són 3:15 i, si et sembla, podríem parlar també de la seva faceta com a decorador i com a dissenyador, destacar alguna d'aquestes obres, que potser és la seva part menys coneguda, o tu com ho veus? Sí, bueno, sí, el Clapés va continuar treballant amb la pintura, després d'aquest encàrrec tan fabulós que li va fer el senyor Güell, el comte de Güell, va continuar treballant, però ja no era el mateix, ja no treballava per palaus, l'únic palau dels seus clients era el Palau Güell. A partir d'aquí ja tots eren burgesos que tenien uns capitals, que tenien una importància, però que no arribaven a aquest nivell. Llavors, el Clapés ha tingut que adaptar-se a aquestes noves circumstàncies, a aquesta nova clientela que ja no era mecenatge, ha tingut que canviar de formats, ha pintat pintura del cavallet i a partir d'aquí treballa amb uns quadres magnífics, amb uns quadres magnífics que sobretot són retrats de burgesos. Però sempre és un pintor d'atmosferes, és un pintor que reflecteix un llum nubulós que la pinzellada no deixa veure exactament els contorns de les figures. Són unes figures indefinides, són unes figures que estan sempre com ombrívoles. Va tenir una influència molt gran d'un pintor francès que també no és molt recordat a hores d'ara, del pintor Jean Carrier. S'ha dit que ha estat alumne d'ell, però jo difereixo d'aquesta tesi perquè totes les seves biografies que es van publicar a La Vanguardia, de Roca i Roca l'any 1894 i de l'altre Alfredo Piso, que va ser un dels crítics més elogiosos de l'obra de Clapés, en totes aquestes extenses biografies del Clapés que es van publicar a la vida d'ell, no es va parlar mai que hagués tingut una relació directa amb el Carrier, però fins i tot té una relació directa amb la seva obra, té una indiscutible filiació. I, per altra banda, també hem de parlar d'aquestes atmosferes que són pròpies del Palau Güell, aquestes llums que són ombrívoles, aquestes llums que estan sempre tamissades per aquests òculs de la cúpula, estan en una relació directa amb aquesta penombra de l'obra de Clapés, que està sempre com boirosa, com que li falta una definició, que sembla que miréssim tot darrere d'un mirall que té aigua, que està humit. És una qüestió molt interessant com pot treballar aquestes atmosferes. Llavors treballa en tota aquesta sèrie d'autoretrats i amb això es pot comprar una casa l'any 1900, que els plànols els firma el Gaudí, una casa que encara existeix, l'Escorial, la cantonada Argentona, on finalment mor el pintor. I en qüestions decoratives, com em preguntaves, hauríem de parlar del saló de la Casa Ibars, que no se sap exactament on estava localitzada, però als anys 50 els hereus dels Ibars van fer una venda d'uns mobles magnífics enlluernadors que va dissenyar Clapés i que va treballar l'ebanista Hoyos Esteve i companyia, que també va treballar abans amb el Gaudí. Se sap o es pensa i té lògica que aquests mobles
van tenir també una mica d'assessorament del Gaudí, perquè era un moment en què estaven molt relacionats el Gaudí i el Clapés. Llavors hem de parlar dels primers anys del segle XX i d'aquesta decoració que fa pel senyor Sivars quan el Clapés mai abans ni mai després va fer dissenys de mobiliari. Alguna peça va fer a la Casa Milà. I després, a partir de l'any 1910-1911, va treballar els vestíbuls amb una sèrie de pintors de la Pedrera, de la Casa Milà, amb una sèrie de pintors que després van derivar cap al noucentisme i que ja practicaven aquesta tendència estilística, que eren la Teresa Lostau, Iu Pasqual i Xavier Nogués. Eren uns pintors en aquell moment joves que eren auxiliars de les pintures decoratives que encara existeixen als vestíbuls tant del Passeig de Gràcia com del carrer Provença de la Casa Milà. Una casa que també, tots sabem, és dissenyada per Gaudí i que a hores d'ara continua considerant-se com tota l'obra de Gaudí, inclòs per suposat el Palau Güell, com una obra mestra de l'arquitectura i un dels edificis més notables de la història de l'arquitectura de tots els temps. I aquí també Clapés té una participació important. Hi ha una qüestió que s'ha de dir i que també és una qüestió reivindicativa de Clapés. El Gaudí va deixar l'obra de la Pedrera i la va deixar amb una persiana de ferro i va ser el Clapés el que va dissenyar les portes de la Pedrera segons el testimoni del Ricardo Piso. El Clapés dona molt de joc, se l'ha de visitar, se l'ha d'entendre i hem d'anar a veure l'exposició que està organitzant el Palau Güell quan estigui a punt. Perfecte, Carlos. Doncs haurem d'anar acabant per poder complir els terminis. Si et sembla, podem reprendre la història de Clapés a finals d'any, com deies, amb aquesta exposició que esteu preparant. I ara passem la paraula al director del Palau, al Guillem Mundet, que ha recollit alguna pregunta de les que heu pogut anar fent durant la xerrada i també ja acomiadarà l'acte. Fins ara. Hola, a veure si se'm sent ara. Sí. A veure, la gent, encara podeu enviar encara alguna pregunta al xat, no sé si la podrem incloure. Jo abans que res volia agrair a la persona que respon a l'àlies d'Arqueonet, que ha compartit un enllaç al xat precisament parlant sobre el quadre de Clapés i els Güell i el Palau. Pot ser molt interessant. I a nivell de preguntes, jo voldria preguntar a Carlos Alejandro, hi ha un gran consens al voltant del fet que es considera Gaudí com un geni, però al costat d'això, per exemple, i amb la figura que tu ens has explicat amb l'Eix Clapés, podríem dir que Clapés és un geni també, però un geni incomprès, que no tingui aquesta... i que encara està mancat de reconeixement? Jo estic segur que el Gaudí i el Clapés, amb aquesta amistat que els unia també, hi havia una afiliació estilística, hi havia uns interessos comuns, hi havia unes mateixes influències de tots dos, parlaven molt d'art, estaven molt units. I tota l'obra de Gaudí i tota l'obra de Clapés està relacionada amb un cert modernisme simbolista, un modernisme molt subjectivista. I clar, el Gaudí és un dels arquitectes més importants de la història de l'arquitectura de tots els temps. I aquesta genialitat és incomparable. No sé si només podem comparar-lo amb l'Andrea Palladio o fins i tot ni amb ell. Jo penso que el Clapés és un geni també, però que hi ha nivells de genis. El Gaudí és un personatge universal, reconegut, i que ningú pot contrariar aquesta veritat. En canvi, amb el Clapés, jo crec que l'interès d'aquest personatge és precisament les contradiccions de la historiografia envers el Clapés.
jo crec que si ara diem que el Clapés era un geni, acabem amb aquest mite que encarna el Clapés. El Clapés és el mite de l'incomprès, el Clapés és el mite del que no ha estat reconegut per la historiografia del modernisme català. El Clapés representa els pobres que estan representats a la sala principal, al saló central del Palau Güell. El Clapés és el personatge que va morir amb uns problemes de psiquiatre molt greus, que va morir pintant el manicomi de la Santa Creu, que és actualment la seu del districte de Nou Barris, la biblioteca de Nou Barris. I si el Clapés ara diem que és un personatge feliç, reconegut, acabem amb la figura del Clapés. El Clapés ha de tenir aquest punt pessimista, aquest punt naturalista, en el sentit literari del naturalisme. El Clapés, més que un geni, és un altre tipus d'heroi, però és un heroi també. Llavors, a veure, una altra pregunta que teníem per tu, per exemple, si molt ràpidament, tenint en compte que estem al Palau, jo en aquest moment estic físicament al Palau, tu estaries a Mèxic, estem així. Quin és de les obres que tenim aquí, de Clapés que tenim aquí al Palau, quina és la que tu consideres que destacaria sobre les altres i per quina raó? Bueno, jo anava passejant quan estava fent el doctorat fa moltíssims anys, em sembla que era l'any 98, i jo estava buscant un tema de tesi doctoral. Vaig entrar al Palau i, clar, ara conec totes les obres del Clapés, El Josep Casamartina ha fet troballes interessantíssimes. Tenim preparades moltes sorpreses per l'exposició perquè jo vaig avançar molt el catàleg d'obres del Clapés, però el Casamartina s'ha mogut moltíssim i ha trobat moltes coses que jo no coneixia i que són interessantíssimes. Però en aquest moment tot el Clapés s'anava a dir. I jo vaig entrar al Palau Güell i em vaig trobar amb la Santa Isabel d'Hongria donant la corona de reina a un pobre. I jo aquí vaig saber que m'interessava estudiar aquest pintor i és un quadre que és absolutament màgic. És un quadre que representa la decadència en tot el seu esplendor i parlo aquestes paraules literalment, perquè són aquests vestits, són aquestes robes, és aquesta llum crepuscular, són aquestes atmosferes com de somni, tot envoltant de pobres, gent que ve a demanar un miracle a la Santa i tot està com en un món que s'està acabant, que representa l'amor, que representa el fi de segle. Jo crec que aquest és el quadre més impactant del Clapés. Jo em quedo amb aquest. Molt bé. Gràcies, Carlos, per tot, per tota la teva presentació. Jo he vist que hi havia una persona que al xat ens comentava que sentia molt no haver pogut veure les obres del Clapés mentre fèiem la conferència. Això només comentar-vos que s'ha degut a un problema tècnic que hem tingut just abans de començar. Havíem fet les proves i havia funcionat i just abans de començar hi ha hagut un impediment. Una qüestió que ens ha impedit precisament anar passant totes aquestes fotografies de rerefons de quan parlava en Carlos Alejandro. Però ho sentim. La propera vegada ho tindrem solucionat. Jo em sembla que podem donar la conferència per tancada. Moltíssimes gràcies, Carlos Alejandro. Ha estat interessantíssim i esperem podent seguir comptant amb tu. De fet, ja comptem amb tu per aquesta exposició que estem preparant de cara a final d'any, aquesta que organitza juntament amb el senyor Casamartina. I res, jo només us diria que, bé, hem estat confinats durant 3 mesos, tot el món, diguem. Aquests últims dies hem estat treballant molt fort de cara a reobrir la propera setmana. O sigui, a partir del dia 16 de juny, a partir de dimarts vinent, us esperem a tots a venir aquí al Palau. Tindreu aquestes obres d'en Clapés de què tant ha parlat en Carlos Alejandro, esperant-vos a tots. D'acord?
Doncs moltes gràcies de nou. Carlos Alejandro, gràcies per tot l'equip tècnic que ha col·laborat amb l'organització d'aquesta exposició i fins la propera. Vull dir, esperem iniciar una dinàmica de conferències online a partir d'ara que vagin més enllà d'aquesta que hem fet ara. Una mica forçats per els esdeveniments, però segurament també serà una línia que endegarem a futur, aquesta de les conferències online. Carlos Alejandro, per acomiadar-nos, si vols dir res. Sí, clar. Bueno, en principi he de donar-te les gràcies a tu i al teu equip, a la Gala, a l'Anaïs, a Elsa, a tota la gent del Palau que són amics meus, que ja fa temps que estic col·laborant amb el tema clapés amb el Palau Güell. També vam fer un estudi de la col·lecció d'art modern d'Eusebi Güell i tot això amb finançacions de la Diputació de Barcelona i del Palau Güell. I ara el gran projecte és aquesta monografia, aquesta exposició monogràfica que es farà. Possiblement sigui bo que no s'hagin vist les imatges del Palau Güell amb els quadres, els murals del clapés, els cicles de murals, perquè estigueu motivats a anar i veure'ls, i sobretot a l'exposició que estem preparant amb el Josep Casamartina. I abans de dir definitivament adeu, vull donar les gràcies a tothom, a totes les persones que s'han connectat, a les persones de México que seguramente lo están viendo, alumnos, maestros de la Universidad Autónoma de Nuevo León, familiares. Segurament està per aquí també la Maribel Real, que és besneta del clapés i que ha estat una peça clau en els estudis de clapés, que m'ha donat accés als arxius familiars, que pràcticament conserven tota la documentació que conservava el propi artista. Llavors, jo tinc el cor al Palau Güell i tinc el cor a Barcelona i una mica dividit perquè també soc mexicà, i agraeixo moltíssim aquesta oportunitat, que ha estat tot un honor. Doncs moltíssimes gràcies i res, fins la propera que ens veiem i fins la propera conferència que organitzem, si pot ser físicament aquí al Palau. D'acord? Molt bé. Bona tarda a tothom.